Jo vinc a parlar-vos una mica de les telecomunicacions, fent una mica de història per veure d'on venim i l'estat actual i la importància que tenen o que entenc que tenen les infraestructures de telecomunicacions. Històricament, Telefònica va néixer com una empresa pública allà pels anys 20-30, 1920-1930. Això va canviar l'any 1996, quan Telefònica es va privatitzar. En aquella època, doncs, diverses empreses estatals que es podríem considerar infraestructures crítiques, doncs, es van anar privatitzant, una mica lligat també amb l'entrada a la Unió Europea, que hi havia l'acord de liberalització d'aquest sector i així es va anar fent. No? L'any 96 va ser quan Telefònica es va privatitzar. Aquí van començar a entrar, doncs, operadors com Orange, com d'altres operadors que et podien donar ofertes diferents a la de Telefònica i d'aquesta manera doncs, semblava que hi havia doncs, una mica més de competència i era un mercat una mica més obert. Tot i així, falsament, no? Al final l'únic que feien era llogar infraestructures de Telefònica i era Telefònica qui tenia la paella pel mànec, de manera que cada usuari doncs, acabava cobrant Telefònica i els nivells de servei i de més, doncs, normalment la resta d'operadors no acabaven tenint els mateixos. Sobre l'any 2005-2008, l'Estat espanyol va començar a obrir un programa d'ajudes que s'anomenava el PEBA, que era el Plan d'Extensió de Banda Anxa, que això el que feien era abocar diner públic perquè les empreses privades poguessin desplegar les infraestructures de telecomunicacions de nova generació. Considerant nova generació, la fibra òptica, que és una mica l'estàndard que hi havia en aquell moment per poder millorar el que hi havia en les ADSLs. Cara d'aquest paquet d'ajudes, des de l'any que van començar, des del 2008 més o menys, fins ara, el 80 llarg per cent se les han dut Telefònica. Això vol dir que, bueno, eren ajudes públiques, però que han anat molt a un privat concret, que en aquest cas és encara el dominant del mercat. Cara a l'any 2010, quan ja havia arrencat Telefònica amb aquest desplegament, la resta d'operadors van començar a veure que era una oportunitat de mercat, ¿vale? Que aquí hi havia ajudes, que hi havia un negoci, perquè al final aquesta fibra permetia arribar a tots els pobles amb la mateixa qualitat d'internet que podien tenir doncs, el 22@ de Barcelona, que en aquell moment era una mica la referència a nivell de telecomunicacions. Quin problema hi ha amb tot això? Que en el moment que Telefònica es va privatitzar, també es van privatitzar totes les infraestructures de suport, com poden ser les arquetes, els postes, els pals telefònics i de més. Això fa que tots els operadors han d'acabar llogant infraestructura a Telefònica per poder doncs, desplegar-ho. Teòricament hi ha un procediment que regula aquest fet i Telefònica doncs, intenta alentir-lo, perjudicar-lo, de manera de frenar tota la resta d'operadors. És una mica el que ens trobem nosaltres quan intentem anar a zones rurals, que és on hi ha més necessitat, doncs és on és més complicat, doncs sobretot pels postes, perquè ens en cobren unes morterades espectaculars. En aquest sentit, doncs, i una mica en aquest punt, doncs, entenem que les infraestructures de telecomunicacions, per una banda, són infraestructures crítiques o necessàries, o infraestructures d'estat, com podria ser l'aigua, bueno, les canalitzacions d'aigua, les canalitzacions del gas, les autopistes, òbviament l'electricitat. Tot això són coses necessàries perquè qualsevol persona, sigui on sigui, doncs pugui desenvolupar el seu negoci. I això ens porta a la següent branca, que vindria a ser el territori. Sense tenir tots aquests serveis en qualsevol població del territori, doncs és molt complicat que es puguin desenvolupar negocis o es pugui teletreballar des d'allà. De la mateixa manera, les telecomunicacions i en l'era que estem, doncs, quan parles de blockchain, de realitat virtual, que ara amb tot el tema de Facebook, el metavers que està movent la Generalitat i de més, doncs sembla que vindrà molt fort. Sense una infraestructura potent de telecomunicacions en el nostre país, serà molt difícil que fora de Barcelona, fora de l'àrea metropolitana, es puguin moure projectes interessants. A més, doncs, tothom parla del 5G i el 6G i totes aquestes comunicacions mòbils que ens permeten anar pel carrer amb amples de banda i latències superbones per poder doncs, veure vídeos o fer streamings i de més. Tot això sense la infraestructura de fibra doncs, és complicadíssim, perquè els amples de bandes que requereixen per fer això són difícils. Amb això s'afegeix que l'Estat,
les llicències radioelèctriques, que són les que permeten que algú pugui muntar antenes i emetre en aquelles freqüències, són de nivell estatal, no són de nivell regional. Per tant, els operadors que no tenim intenció de sortir de Catalunya, per dir-ho d'alguna manera, no som capaços de poder accedir a aquestes ajudes. I una mica el sector està així, en mans, sobretot, al nivell radioelèctric dels grans operadors, on nosaltres ens hem d'anar pràcticament demanar audiència per poder-hi assolir, i les infraestructures físiques que sí que s'han obert, la majoria, quan parlem de fibra òptica, estan en mans o de fons d'inversió o de grans empreses com Telefònica. Això és una reflexió que ara el que volem com a país, no? Doncs que una infraestructura com aquesta, com ja va passar amb els peatges, estigui en mans de fons d'inversió, doncs poder no és el més raonable, perquè no respondran a una lògica de país, sinó a una lògica econòmica de retorn immediat de diners i guanyar-ne tants com puguin.